En el cor de la Falla Montroi, la banda de Fallera Major no és només un símbol, és un llaç d'emocions, records i tradició. És l'emblema que uneix generacions, el fil d'or que passa de mà en mà, carregat de la història d'aquelles que l'han portat amb orgull. Quan una Fallera Major entrega a la banda la següent, no sols passa un emblema, sinó també el pes dolç de la responsabilitat, l'orgull de representar una comissió i els valors que fan de la nostra festa una tradició única. És un pont entre dues ànimes que comparteixen la mateixa passió. L'una aprèn de l'altra, mirant amb admiració i confiança a qui l'ha precedit. Ser Fallera Major és portar l'essència de la comissió al cor, però també és deixar una empremta en aquelles que venen darrere. Iris, enguany eres tu la part indispensable d'este ritual tan pur i màgic. Tot i que eres de semblança menuda, sempre s'està destinat a aconseguir coses molt grans. La teua determinació és admirable i els teus amics i familiars no poden fer altra cosa que agrair-te ser el nostre refugi d'amor, inspiració i generositat. El 2025 és el teu any i això ningú t'ho va poder llevar. Amb el teu somriure sempre a punt, l'elegància com a senyera i eixa font inesgotable d'energia que pareix no tindre límits, enguany et coronem com la musa de la nostra festa. Amb la flama de les falles reflectida als teus ulls, avui comences este camí. Mira al teu voltant i sent el caliu de tots aquells que avui venen a presenciar el teu inici de regnat. Un regnat que no t'és estrany, ja que l'agafes de mans d'una persona a la que t'unix no solament la sang, sinó un lligam d'amor incondicional. Com bé has après de la teua falla, avui la teua predecessora serà l'encarregada de posar-te la banda que tant has somiat. Amb este acte tanquem un cicle, per començar altre de nou, i així ho fem els fallers fins l'eternitat. D'ella, de ta tia Carmen i la nostra Fallera Major 2024, rebràs els millors consells. Serà el teu exemple a seguir i et transmetrà la seva passió, estima i tradició pel foc com a element regenerador de la nostra festa. Perquè els fallers sabem des de ben menuts que res és etern, que de les cendres hem de construir el futur que tenim per davant. Per això, primer hem d'acomiadar-nos de la que durant aquest últim any ha sigut la flama viva de la nostra falla.
ferit el cor de tots els fallers i falleres de la Falla Montroi i també del poble que t'ha vist Ens néixer. has donat a tots anys de vida i ens has regalat el tresor més preuat que tenim els fallers i falleres. Una devoció ferma per les nostres tradicions, que ens mantenen units a totes les generacions que ens han precedit. Et desitgem, Carmen, que tots aquests sentiments que has viscut en primera persona els guardes i graves a foc al teu cor, així com la teva comissió els mantindrà gravats a la seva història. Acompanyada pels presidents de la Falla, Carlos Herrero Sala i Arnau Salvador Marco, la Falla Montroi crida per última vegada, amb tot l'honor que li correspon com a digníssima representant de la comissió, a la fallera major de l'any 2024, Carmen Femenia Moreno. Amb el teu permís, ens agradaria conèixer un poc més de la que serà la teva successora en este càrrec i a la que sabem que tens gran estima. Ara més que mai, tu seràs la seva flama i guia, per ser un admirable exemple de valenciania i saber estar. Iris, ens agrades per ser com eres, una dona preparada, independent i amb idees pròpies, amb una ment ben moblada i una clara visió de futur. No solament eres bonica per fora, també i sobretot ho eres per dins. Deixa que tots els presents ací avui et coneguem un poc més i comprovem de primera mà com d'afortunats som de tindre't enguany com a digníssima representant de la nostra comissió. Si el frío rompe la noche de escarcha, el hielo hará crecer la herida más sabia, más sabia. si te encuentras frente al silencio, Pronto te darás cuenta de todo, de todo, y quizá hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras, aguarda, aguarda. Del lodo crecen las flores más altas, más altas. si vaig contra les muralles, l'aigua. De la veta naix la pregunta més sabia. Si estàs encallat en l'arena I els canons no paren la marxa, pronto tindràs la certesa. I qui sap si este pas no l'hauràs fet ja. Quan mires al passat, si estàs perdut en la penombra, aguarda, aguarda. Del fang la flor sempre més alta, més alta. Si estás atrapado en las sombras, avanza, avanza.
explicat a l'inici d'aquest acte, tota regina fallera porta un element que la distingeix en rang i elegància de les seues iguals. Un atribut que li atorga saviesa i coneixement de les mans de la que el rep, que serà l'emblema que l'acompanya durant el seu regnat i el seu record brodat en fils d'or. Amb l'encarregada de portar-te avui la banda, t'unixen lligams de sang, que n'estem segurs que a partir d'enguany es convertiran també en lliçons de vida. A ella li ensenyaràs la passió pel foc, la música i el soroll de les falles, i als seus ulls veuràs reflexada la mateixa innocència amb la que tu vas viure les falles de menuda. Avant, a la dameta de la Fallera Major 2025, xiqueta Cayetana Estellés Hernández. Iris, la teva història ja està escrita amb flames i flors de taronxer. Fallera de bressol, orgull de Montroi i veu del cor d'una comissió que és part de la teva ànima. Fallera Major infantil l'any 2007, aquell somni que va marcar el camí. I ara el destí et porta de nou a la màxima representació, però esta vegada com a dona, com a llegenda viva d'una tradició que fa tremolar la terra i emocionar el cel. Eres pur sentiment, arrel i ales alhora, el més gran tresor i el millor regal que esta festa ha pogut tindre. Els teus passos al carrer són més que un caminar, són com pas d'un cor que batega al ritme dels pasdobles, que s'il·lumina amb l'esclat dels castells de focs i que vibra amb cada visca que s'alça al vent. Eres passió, compromís, llum d'un poble que sempre portes dins, encara que els camins et porten a altres terres, com Oliva, on ara vius i estimes amb el cor. Però Montroi mai t'ha deixat anar, perquè així estan les teues arrels, el teu refugi, el lloc on els somnis es fan realitat i on les teues rialles s'han omplit places i carrers. El teu major regal no és el títol que avui ostentaràs amb tant d'orgull, és tindre a prop els que més estimes, els teus amics, la teua família i, sobretot, els teus iaios, eixa font inesgotable d'amor, de valors i de saviesa, perquè són ells, amb la seva tendresa i la seva mirada d'orgull, qui han donat sentit a cada moment viscut aquest any. Eres la neta que abraça fort, la dona que respecta les seues arrels i la fallera major que porta al cor la devoció d'un poble sencer. Eres força, delicadesa, la bellesa de la festa feta persona. Quan alces la vista al cel esta nit i veig l'espectacle de llum i pólvora, recorda que eixe cel també és teu, com ho són els cors de tots els que t'envolten. Avui celebrem la teua història. Iris, una història que ens ha fet sentir que les falles són més que una tradició, són vida. Montroi espera molt de tu, però no per imposició, sinó perquè tots sabem que tens la capacitat de fer extraordinari tot el que toques. La teua il·lusió, la teua energia i el teu amor pel que representa ser fallera major seran el motor d'un any que ja es perfila com inoblidable. Estem segurs que amb tu cada acte serà més emocionant, cada paraula serà més significativa i cada instant es transformarà en un moment per a recordar per sempre. Així doncs, amb el respecte i l'admiració que mereix el càrrec més alt de la nostra festa, fem lloc en les nostres ànimes per rebre a qui està destinada a ser la veu, el cor i la llum de la nostra comissió.
que es mereix a la digníssima representant de la festa fallera de la nostra comissió. Avant a la Fallera Major per a l'any 2025 de la Falla Montroi, senyoreta Iris Bosch Marco. Carmen, en nom de la comissió de la Falla Montroi en tu representada, et demanem que imposes la banda que acredita Iris com a fallera major per a l'any 2025. De la seva comissió queda proclamada nostra fallera major. Iris, com a fallera major, és hora que imposes a Carmen la seva banda de Regina del Casal, càrrec que ostentarà este 2025 al teu costat i que la converteix en la teua mà dreta. A continuació, Carmen imposarà al nostre estandard el corbatí com a record del seu any com a fallera major. Carmen, et demanem que acomiades el teu regnat amb unes paraules.
Bona vesprada. Senyor alcalde, don Manuel Blanco i Sala, Corporació Municipal, entitats del poble, veïns i amics. Fa un any que vaig tindre l'honor de ser proclamada fallera major de la nostra comissió. En aquell moment no podia imaginar la intensitat del que estava a punt de viure. Avui miro enrere i veig un camí ple d'il·lusió i emocions i moments inolvidables. Ha sigut un any que ha passat en un sospir, però que quedarà gravat per sempre al meu cor. Cada acte, cada passacarrer, cada instant compartit amb tots vosaltres ha sigut especial. I si hi ha algun moment que mai oblidaré és el nostre 50 aniversari. Una fita que ens va unir encara més com a família fallera i on vam reviure junts tants records i vivències que ens fan ser qui som. Vull donar les gràcies a cada membre de la nostra comissió perquè darrere de cada detall, cada acte, hi ha persones que ho fan possible amb la seva dedicació i estima per la festa. Gràcies per fer-me sentir recolzada, per fer que cada instant fora únic i per demostrar-me que aquesta falla és molt més que una comissió, és una gran família. Míriam, Nora i Alberto, ha sigut un privilegi compartir i disfrutar les falles i aquest any tan especial per a mi junt a vosaltres. Sou festa, sou falles, sou família. Gràcies. Jesús, què puc dir-te? Amb tu, cada moment ha estat ple de rialles i complicitat. No sols m'has acompanyat en cada aventura, sinó que has sigut part fonamental d'ella. Confident, divertit i generós. Paraules que et descriuen bé i que han fet que aquest any hagi sigut immemorable. Sé que sempre podré comptar amb tu, perquè l'amistat que hem creat no entén de finals. Josep, Jaume, Laia, sou exemple de tendresa, respecte i elegància, sempre recibint-me amb un somriure i sempre amb aquesta il·lusió que fa que tot siga més bonic. Els meus xicotets, però grans acompanyants, que han fet que hagi sigut tot un plaer anar de la mà recorrent aquesta preciosa aventura fallera. Jo pegué un pas enrere, però per a vosaltres tot torna a començar. Continueu somiant i disfrutant tot junt a Iris, però no oblideu mai que este grandíssim any ni este vincle tan especial. Carlos, però sobretot a Sheila, com oblidar-me de tu? Sempre atenta a cada detall, pendent de que tot estiguera perfecte. Gràcies per la teua paciència i la teua dedicació. Iris, la teua llum i alegria il·luminarà cada racó de la nostra falla. La teua espontanietat farà que aquest any estiga ple d'anècdotes i records que duraran per sempre. Gaudeix aquest somni perquè no hi ha res més bonic que viure les falles amb el cor. A Carlos i Arnau, gràcies per el vostre treball incansable. Sé que moltes vegades la vostra tasca queda a l'ombra, però vosaltres sou l'ànima de que tot funcioni. Sense vosaltres, aquesta comissió no seria el que és. També vull donar les gràcies a tots els fallers i falleres que heu compartit amb mi cada acte, cada dia de festa, cada emoció. Veure-vos als carrers plens de color i orgull faller ha sigut una de les coses més boniques d'aquest any. Però si algú ha fet que aquest camí siga encara més especial, han sigut les meues amigues i amics. Vosaltres heu sigut el meu suport, la meva alegria en els moments més intensos. Gràcies per les rialles, per l'organització dels playbacks, per ajudar-me en cada detall i per estar al meu costat sense condicions. Amb vosaltres, cada instant s'ha convertit en un record inolvidable. I a la meva família, no trobo les paraules per expressar-vos el que signifiqueu per a mi. Sou el meu pilar, la meva força, la meva inspiració. Heu estat al meu costat en tot moment, entenent la passió que sent per aquesta festa i recolzant-me incondicionalment. Sense vosaltres, no hauria sigut el mateix. Avui tanca una etapa, però no és un comiat. Això
no és un punt i final, sinó un punt i seguit, perquè les falles són part de mi, perquè aquesta comissió és la meva casa i perquè sé que encara ens queden molts moments per compartir. Visca Montroi i visca la Falla de Montroi! Amb aquest aplaudiment acomiadem a Carmen de l'escenari per a poder proseguir amb l'acte d'exaltació de la nostra fallera major. Amb la nostra fallera major ja proclamada, volem donar pas a l'acord d'honor que vol felicitar a Iris com a la nova regina fallera. Un acord d'honor que t'acompanyarà i que omplirà de llum i color els carrers de la nostra localitat i que amb la seva presència enalteixen el caràcter fester d'esta nit. Este any no seria complet sense vosaltres. L'acord d'honor que té l'honor i la responsabilitat d'acompanyar a Iris en el seu regnat. Cadascuna de vosaltres representa una part fonamental de la nostra comissió i porteu amb orgull el títol de falleres. Sou l'essència viva d'esta festa, la força col·lectiva, la bellesa que ens uneix i el somriure que ens identifica. Amb la vostra presència doneu més vida, més color i més llum a tot allò que fem. Ser part de l'acord d'honor no és només un honor, sinó també una responsabilitat que any rere any assumiu amb elegància i dedicació. Vosaltres sou la veu que animarà, els braços que recolzaran i les mirades que transmetran seguretat i afecte a la nostra fallera major. Cada acte en el qual participeu és un reflex de la vostra passió i estima per la festa i estem segurs que ho fareu amb la mateixa energia i il·lusió que sempre heu demostrat. Avant, a l'acord d'honor de la fallera major de la Falla Montroi. Fallera Anna Cebrià. Fallera Marta Campos. Fallera Celia Pérez. Fallera Ainara Triguero. Fallera Julia Clemente. Fallera Daniela Sanz. Fallera Rocío López. Fallera Gabriela García. Fallera Lucía Miralles.
Fallera Eva Gómez. Fallera Roser Cerveró. Fallera Rosa María. Fallera Elba Arbona. Fallera Carolina Femenía. Fallera Rosa Marco. Fallera Laura Marco. Fallera Nuria Herrero. Fallera Nadia López. Fallera Ángels Blanco.
Faller Álvaro Navarro. Faller Jordi Blanco. Faller Jesús Sala. Faller Rubén Espert. Faller David Moreno. Fallera Elena Polo y Faller Saúl Salvador. Hi havia una xiqueta que des de ben menuda sentia una passió immensa per les falles. Cada any esperava amb ànsia l'arribada de març, ja que era el moment en què el seu poble s'omplia de color, música i màgia. El seu somni més gran, aquell que ocupava tots els seus pensaments, era ser fallera major de la seva estimada falla. Des que tenia memòria, la xiqueta no deixava d'admirar les grans falleres, aquelles dones que representaven l'essència de la seva comunitat, desfilant pels carrers i sent l'ànima de les festes. Passava hores veient les cercaviles de les falleres, somiant que algun dia seria ella qui estiguera allí, envoltada d'amigues, somrient i compartint eixa experiència tan increïble. L'any 2007, un somni menut però molt significatiu es va fer realitat. Va ser elegida fallera major infantil. Quina emoció i quina felicitat! Aquell va ser només el començament del camí cap a la realització del seu anhel més gran. Els anys van passar i encara que ja havia viscut moments inoblidables com a fallera major infantil, sempre desitjava més. Volia, amb tot el seu cor, convertir-se en la fallera major de la seva falla del seu poble. I aleshores, un dia, aquell somni es va fer realitat. A Montroi, el seu poble estimat, la xiqueta es va convertir en la fallera major i per fi va poder viure l'experiència que tant havia anhelat. Envoltada dels seus éssers estimats, amb l'emoció a flor de pell, es va sentir més viva que mai, sabent que la màgia de les falles l'havia abraçada com ella sempre havia somiat.